línia recta estem a 7 quilòmetres de la costa. Ells no es donen compte, en 12 anys edifiquen tota la part baixa de l'edifici i les torres, no ho tenen en compte i quan fan les torres les fan tan altes que des d'altes veu el mar, tota la costa d'Oliva, aquella zona es veu perfectament. Això representava un perill per a ells. I li demanaren al duc de Gandia que el remat final, en vez d'acabar en punta, si mos fiquem així tots els campanars acaben en punta. És el nexe entre lo terrenal i lo celestial, la punta al cel. Així no. I era per a que des del mar pareguera més una torre militar defensiva, un castell militar, que no una casa monàstica. Era per a confondre aquells pirates. No van tindre més atacs. A més d'això, la paret més fineta que tenim en el monestir està en 1,40 de grossor. Vull dir, també era un poc fortalesa, ¿vale? Saben vostès, en el 1830, en aquell temps, Espanya estava igual que ara, estava en fluixers de dinerets, Espanya no tenia diners, després de diversos conflictes. Sí que tenia diners, els diners sempre es té algú, ningú crema fa... Bueno, en aquell moment els diners es tenien les cases monàstiques. I el que va fer el ministre d'Hacienda d'aquell temps, Mendizábal, és expropiar tots els béns monàstics per a subhastar i treure dinerets. A partir d'aquest moment és quan aquest edifici, quasi tots els edificis monàstics d'Espanya deixen de ser monestirs i es converteixen en cases privades. Així ve una família irlandesa, Strenor, i convertirà el monestir en una casa agropecuària. Els Flares, antes de ser expulsats, el 19 d'agost del 1835 són quan abandonen esta casa, ells reparteixen tots els béns per als pobles veïns, per evitar per almenys que els béns menors no foren subhastats. Mobiliari, imatges religioses, tot això està entre Ròtova, Alfauir, Llocnou, Palma de Gandia. Les campanes estan en Xeresa, si són de la zona, les campanes que voltegen avui en dia en Xeresa són les que hi havia en el monestir. Es diré cada peça on es troba. Així tenim una làpida, la làpida fundacional. És una rèplica de l'original. L'original la tenim guardada, l'estaven robant i tenim ahí una còpia. I diu el següent, diu: lo molt alt senyor Don Alfons, fill de l'infant Pere, duc de Gandia, marquès de Villena, conde de Ribagorça i Dénia, fundà aquest monestir en honor a Déu i Sant Jeroni l'any 1388. Els títols que el duc de Gandia tenia, molts.